Què passa? Aquí estem un altre cop per parlar de Warhammer 40.000 i les novetats que ens va deixant aquesta gent de Games Workshop amb comptagotes. Sí, s'està fent llarg, molts vídeos ja, però bueno, cada actualització que ens vagin donant, aquí estarem per comentar-la. Avisau-vos quedais. Avui tocava la fase de combat. Ja vam parlar de que la càrrega guanyava aquesta polzada extra, amb diferència amb l'edició anterior, però ara ja ens han dit una mica com funcionarà el que seria el combat. Les unitats, un cop travades en combat, quan activin, fan un moviment extra de 3 polzades. Aquest moviment extra de 3 polzades serà contra la unitat més propera, i això farà que puguem travar-nos amb diferents unitats a les quals no havíem carregat anteriorment, però sense que ells ens facin el foc defensiu. Important. Dit això, un cop hagin carregat, hagin fet aquest moviment, pagarien. Per torns, els jugadors aniran activant unitats perquè aquestes peguin en els combats. Llavors, això què farà? Que sigui un component bastant tàctic, que ja no sigui una seqüència d'ordres per ordre d'iniciativa, iniciativa 10, iniciativa 9, iniciativa 8, i que això anés pagant. No. Ara els jugadors són els que decidiran quina miniatura, quina unitat pagaria primer. Després, alternant-se els torns, l'altre jugador diria una altra unitat que no hagi activat per combatre, i així anirien alternant fins que haguessin pagat totes. Tot i que això es pot veure modificat. Es pot veure modificat, doncs, per exemple, per tipus d'armament, com serien els whips dels tirànids, els fuets, per dir-ho en català. Eren armes que anteriorment modificaven el valor d'iniciativa a l'edició anterior. Doncs com que ara ja no hi ha iniciativa, sinó que ja funciona d'aquesta manera amb les activacions, doncs se suposa que es podran combatre fora de la seva activació, amb antelació. Així representaran com aquesta iniciativa extra que tenien en edicions anteriors. Molt bé, dit això, també han dit que per impactar tenen un valor pla, ja ho heu vist, bàsicament a 3 ús serà el valor mig, però després els molt pros, els combatents més aferrissats, podran impactar a 2 ús. Després segurament veurem unitats que impacten a 4, no sé si veurem unitats que impacten a 5, després segurament hi haurà modificadors en aquest valor d'impacte. I després també ens han comentat que, igual que amb l'armament a distància, aquí l'armament cos a cos podrà tenir modificadors a l'armadura i també podran infligir més d'una ferida. I això és tot fins aquí el tema del combat. Llavors, demà parlaran de la moral, que és una cosa important, també hi haurà molts canvis. Es va comentar que la moral s'utilitzaria de la següent manera, que això no ho vaig comentar en el resum, però ho comento ara, que era que quan acaba un torn, acaba una ronda i has rebut X baixes, tires un dau de 6, sumes aquest número de baixes i tot el que sobrepassi el valor de lideratge de l'unitat són baixes automàtiques. Això es va comentar, no sé si això serà cert o no, demà segurament ens ho confirmaran. Pot ser que us expliqui el mateix que us estic dient ara, però bé, això de moment és tot el que pot sortir demà. El que us he explicat és el que ha sortit avui, i molt bé, i llavors ens veiem demà amb la moral, i si us ha agradat podeu fer like, si us ha desagradat podeu fer dislike, podeu comentar, podeu preguntar el que vulgueu, i això és tot. Fins demà, bona nit i tapa't.